celler, des dels seus inicis fins a dia d'avui, una mica aquest celler el va iniciar Josep Foraster i una mica el canvi que hi ha hagut més evolutiu aquí ha sigut el fet d'apostar per les varietats locals del territori. Els nostres valors fonamentals a l'hora de treballar i elaborar vins és que apostem molt per l'ecologia i sobretot per el terroir d'aquí i sobretot les varietats locals sempre típiques d'aquí, que són el Trepat, el Macabeu i la Parellada. La nostra filosofia amb el tema dels vins és, sobretot intentem treballar amb els vins d'aquí de la terra i sobretot amb els vins d'aquí de Poblet, que aquí a Poblet tenim bodega i quasi tot el que se fa aquí dintre del monestir de Poblet són amb raïms de proximitat, o sigui garnatxa, carinyenes, que són les varietats clàssiques de Catalunya. El Trepat és la varietat local autòctona i única al món que trobem aquí a la Conca de Barberà. Penseu que hi ha 1.150 hectàrees de trepat al món, d'aquestes 1.150, 1.100 són aquí a la Conca. Avui en dia aquí en el Mas, però, hi podem trobar moltes altres varietats, com pot ser el Macabeu, la Parellada, el Trepat, l'Ull de Llebre, la garnatxa, el Cabernet Sauvignon, la garnatxa blanca i el Chardonnay. Trobarem Trepat, una varietat de raïm autòctona d'aquí de la comarca que hem buscat potenciar i gràcies a la vinificació del most que permet que una varietat de raïm negre com és el Trepat es pugui fer servir en vins blancs o en vins rosats. El canvi climàtic que està afectant el món global en general, evidentment també ens afecta a les nostres vinyes. Una mica el nostre canvi ha sigut sobretot fer una poda de respecte als nostres ceps i ja no anem a buscar màxims de producció de la nostra vinya, sinó que el que anem és a respectar la planta i que ella mateixa tregui aquests pocs raïms que pugui treure, siguin d'uns raïms d'excel·lent qualitat. El vi blanc que jo recomanaria principalment seria el Terrat del celler Mas Vicenç. El rosat seria el Cara Nord, un monovarietal de Trepat en rosat. Un vi exquisit i acompanyat a la terrasseta amb una copa de vi quedes meravellós. Si hagués d'agafar un negre, agafaria, com bé esmentat molt bé, que fan molt bona feina, el Clos Montblanc, l'únic, el Merlot del 2019. Recomano 100% l'Abadia de Poblet, és un espectacle de vi amb una criança en barrica de roure. Per mi seria una de les recomanacions si volem provar l'essència del vi d'aquí del monestir.